José Luis, tú que eres el mi presidente favorito. Tira a tontío, al Hércules Peiró. Eise. Correcto, yo lo pido. Y que por favor resuelva este misterio ya. ¿Aló? Oui, monsieur. Oh, el meu nebot preferit. Luis. Què voler? Tranquil·lit, tranquil·lit. Vaig volant. Després de parlar amb el meu nebot, faig el desplaçament a Gandia amb el meu helicòpter personal i sóc rebut per Fuso, l'inspector cap de la Federació de Falles. Diu tindre alguns sospitosos en la desaparició de la joia. A l'UMSI. A la casa de la indumentària fallera, allí estan Juan i Jesús Blanc. A mi són els màxims sospitosos. Ve a investigar lo que ja sabeu. Tinc una xolla que vos podria interessar. Si t'havera passat això, què ho pareixeria? Ui, senyor inspector, si m'havera passat això a mi, m'havera tornat boja. Me passa, Bixó. A casa del tio de la porra, on el recibís Vicent Gregori. Com sap vostè, ja estic investigant quin és el que ha dat la joia de la fallera major de Gandia. La joia de la fallera major? Jo no sé res! Jo no sé res! Bom per bom per bom, bom! Bom per bom per bom, bom! Bom per bom per bom, bom! Jo sóc el tio la porra! Anem a l'embarcació del Grau, on pillem a Mengui. Sí, mira, està Mengui, està la fent. Què t'ahí? Res, no. Ja l'han pillat, ja t'ho dia jo. Una xolla per almorzar. Tampoc té res a veure. Bon dia, Julio. Què passa? Merda! Bon dia. Bon dia. Venim buscant una xolla. Quina xolla voleu? Soles en busquem una. Quines són les que tens? Mira, per la col·lecció. Este no ho tinc. A casa Julio, on la joia és una altra. Disculpe, m'he sentit, és perdut. No ha acceptat ni una. Després de tota la investigació, no han trobat a ningú culpable. Efectivament, mereixeu una explicació. No hi ha cap culpable, perquè he sigut jo, el culpilot. L'activitat del meu nebot, Josep Lluís, em va fer recapacitar. Què haurà sigut de les falles de Gandia després de la pandèmia? Tot ha sigut un simulacre per la meva part. Em van disculpes. Però he pogut comprovar in situ que la gastronomia segueix en peu. La festa, els monuments, les flors, la germandat entre les comissions, la música i la gent fallera. Tots són de fiar. Trans entre els grans. Merci, merci a la Falla Rois de Corella. La joia real està on té que estar. Tot està en el seu lloc. Són les falles de Gandia.